A Cat de fera s'han entregat els Premis Cap Vermell 2014 que atorga la revista local del municipi en l'ajuda dels lectors. En guany, els guardonats han estat les dues associacions de ball de vot del poble, Aires Gavellins i Castell de Cat de Pera. El Teatre Municipal de Cat de Pera es va omplir de gom a gom per acollir l'entrega del Premis Cap Vermell 2014 que atorga aquesta revista local en l'ajuda dels lectors guany, la cerimònia va tenir un caràcter purament folclòric, ja que els guardonats eren les dues associacions de ball de vot del poble, Aires Gavallins i Castell de Cap de Pere. Els guardons premien a la feina desinteressada de moltes persones en favor de la cultura popular. Per nosaltres és un, un orgull i una satisfacció rebre aquest Premi Cap Vermell 2014, perquè eh, representa que aquesta associació, igual que molta de gent del poble, reconeix eh, la tasca que tu, any rere any, durant molts anys pues, eh, vas fent per la cultura de, del poble. Has de pensar que això fa 30 quasi quasi 35 anys, i que nosaltres fem això. No, és que eh, aquest premi no només és de a nosaltres, bé, a través de tota aquesta gent que ha passat i que ha, de tot aquest... El, clar, mos toca a nosaltres perquè ja som els darrers que hi som, però és un gran orgull per tots, estem molt contents. Les dues associacions visqueren una època d'esplendor després de la postguerra. Així, d'entre el poble i sense ajut institucional, ressorgirem per continuar amb la tasca de difusió dels valls i tonades populars. Actualment continuen amb aquesta labor, tot i que de cada vegada es fa més difícil. Mantenir una associació avui en dia és complicat. Els al·lots tenen moltes activitats extraescolars, l'escola de cada vegada sempre és més, més dura, més mala de dur, i de, per, costa combinar horaris d'escoles, d'universitats, de feines, de tot, però en punts i en hores tot s'aconsegueix és difícil perquè hi ha moltes coses ara, que toques així, perquè no han de quedar mai darrere, entre res. Però, clar, s'ha de mantenir les nostres arrels, i les nostres arrels com es costi, o que no hi hagi molta de gent que vulgui participar, perquè, clar, quan volen... No, no és fàcil. La velada acaba amb una motiva ballada del component de les dues associacions i el reconeixement del públic assistent. I seguim a la plana de cultura. Enguany es compleixen 100 anys del naixement del conegut